La llum tènue de les espelmes i la música en directe han tornat a crear una atmosfera única als carrers de Queretes. La nit de les Candeles ha celebrat la seva tercera edició, consolidant-se com una de les cites culturals més especials del municipi. Des de les 10 de la nit, centenars de veïns i visitants han recorregut diferents racons del poble seguint un itinerari musical que ha unit patrimoni i talent local. Tenim una sort de que en el poble tenim molts artistes i entonces és un goig de rebre esta nit i ens ajuden, fan una col·laboració molt gran, se preparen sempre que poden i ens descobriran un poquet estas virtudes que tenen, així que són músics del poble. La proposta va començar amb l'actuació del duet Contigo. A partir d'aquí, el públic va anar descobrint fins a 7 espais i 7 propostes diferents, com l'actuació de Cris Ravell al piano i la veu, Lorenzo Latorre a la guitarra acústica o Laia i Patxi, un duet d'arpa i trompeta, entre d'altres. Pianistes, guitarristes, cantants i duets instrumentals van posar la banda sonora a una vetllada que es va allargar fins ben entrada la matinada. La veritat que és una nit estupenda, fa una fresqueta boníssima, l'ambient és molt bo perquè hem estat donant la volta pel poble i es veu molt ambient de molta gent de fora que han vingut, que alegrem de que vinguin i que coneguen el nostre poble. I la gent del poble em diu continueu, que és una nit que se presta i agrada molt a tothom. Les espelmes, col·locades dins de pots de vidre, van il·luminar places, portals i carrers, creant una imatge que ja s'ha convertit en un dels símbols de la celebració. Per finançar l'activitat, l'organització manté el sistema de taquilla inversa, una fórmula que ha tingut una bona resposta des de la seva primera edició. Des que vam començar l'edició, ho fem en tipus taquilla inversa i així la gent pot recolzar un poquet este pagament per a que no tinga que sortir des de la Junta, des de la Junta actual. I l'Ajuntament col·labora també en les candeles i en general col·laborem un poquet tots i els músics, per supost. Una il·luminació especial per una nit màgica, on la música a la fresca va ser la protagonista.